Catalans, catalanes, patriotes, us vull agrair que estigueu aquí avui perquè sou vosaltres, tots vosaltres, els veritables protagonistes de la marxa dels vigatans. Sou les persones anònimes que, igual que com el 1705 van sortir dels seus pobles caminant per arribar a Vic i lluitar per la defensa del nostre país, dels nostres drets, de la nostra llengua i, en definitiva, de la nostra identitat. Avui heu sortit dels vostres pobles per arribar aquí, a la plaça Major de Vic, i encendre aquesta torxa de la marxa. A totes les columnes, totes, a tots els panonaires, a la tabalada verda de Torelló, a l'Infant Abril Villanueva i a en Xevi Rubiró, que ens ha portat la flama encesa de l'ermita de Sant Sebastià. Un any més hem ratificat el nostre compromís del país i a totes les persones que omplen, els dono les gràcies també a totes les persones que omplen aquesta plaça i compliran la plaça de la catedral. I a totes les persones que intervindran en l'escenificació de la catedral, especialment en Quim Forn i a l'Arnau Tordera. Mil gràcies a tots. No hem d'oblidar que la marxa dels vigatans és la commemoració dels fets del 1705, en què la població de la comarca d'Osona i el Lluçanès es va aliar per anar a Barcelona a lluitar en la primera gran batalla de la Guerra de Successió. A la marxa dels vigatans, igual que llavors, tothom hi està cridat. Tothom que vulgui dir alt i fort que estima aquest país i que està disposat a protegir la identitat que ens uneix com a poble. Plegats, sota uns mateixos objectius, ens fem més forts i valents. La unió del poble i la seva determinació són forces poderoses capaces de canviar el curs de la història. Aquells homes i dones no van defugir la responsabilitat de defensar els seus drets, de preservar el que els definia com a nació. Aquest país ha resistit èpoques d'imposicions, de persecucions i de silencis forçats, però ha sobreviscut gràcies a la voluntat ferma d'un poble que no està disposat a renunciar al que li és propi. Avui, aquesta responsabilitat recau sobre nosaltres, els hereus d'aquesta història. Reivindiquem, doncs, el nostre dret a viure plenament en la nostra llengua, a sentir-la present a les escoles, a les institucions, als mitjans de comunicació i a cada racó del país. No és un acte de resistència, sinó que és un acte d'autoafirmació. Els vigatans ens van ensenyar que les batalles justes són les que es lliuren amb dignitat i convicció. Així també avui, amb el mateix esperit, proclamem la nostra voluntat de seguir avançant, de no cedir davant les dificultats i de mantenir viva la nostra llengua com a realitat vibrant del present i del futur. Que la història ens recordi com els hereus dignes d'aquells que van saber aixecar-se quan era necessari. Que la nostra llengua sigui el testimoni viu del nostre compromís amb la llibertat i amb la justícia. Visca Catalunya lliure i visca els Països Catalans! Lliure! Molt bé, molt bé.
Crítica, sens dubte, però aquesta no ens ha de fer caure ni en l'immobilisme ni en la desil·lusió. Encara que alguns vulguin vendre que Catalunya ja està pacificada, que ja s'ha girat full, que hem tornat a la normalitat, avui, més que mai, hem de reivindicar, hem de recordar que vivim una situació injusta i anòmala. La seva normalitat, la normalitat que ens volen imposar, és la nostra condemna, és l'acceptació de la derrota i de la submissió, i és el pas previ a la desaparició de Catalunya com a nació. No vivim una situació normal. No pot ser que el president Puigdemont no pugui ocupar el seu escó al Parlament de Catalunya. No podem acceptar que no respectin els seus drets i que hagi d'exercir les seves funcions des de l'exili. No podem acceptar que uns jutges es neguin a aplicar les lleis que no els agraden i que han estat aprovades per una majoria de diputats. Ni podem acceptar les decisions d'uns jutges que inventen causes contra l'independentisme amb la col·laboració de la Guàrdia Civil i del Cos Nacional de Policia. Ni tampoc és normal que després de tants anys l'espoli fiscal continuï, malmetent directament els drets dels nostres ciutadans. Com també és una anomalia que l'Estat ataqui sistemàticament la llengua des dels tribunals amb criteris suposadament pedagògics. Que ho tinguin clar, l'escola catalana no es toca. Ho repetirem els cops que calgui, davant d'un estat que no accepta la diversitat lingüística com a riquesa, davant d'un estat que no ha demanat perdó per haver intentat esborrar la nostra llengua del mapa, prohibint-la i perseguint-la. I davant de tot això, nosaltres continuarem batallant per viure plenament en català. Seguirem mantenint l'orgull de pertànyer a una cultura mil·lenària. Seguirem reivindicant que som una nació i que volem la independència. I mirem el futur amb coratge. No ens desanimem davant les adversitats. Prenem el relleu històric de generacions i generacions de catalans que han plantat cara i que s'han aixecat després de cada caiguda i que mai han abandonat el combat. La marxa dels vigatans ens recorda aquests 300 anys de lluita per la llibertat. Avui som aquí
per recordar totes les generacions que ens han precedit, els nostres avis i pares, a totes les persones que han lluitat pel bé més bonic que és la llibertat de la pàtria. Aquesta setmana, fa pocs dies, dimecres, si no m'equivoco, celebràvem els 100 anys del naixement del nostre poeta Vicent Andrés Estellés. I permeteu-me que acabi amb la lectura d'un dels seus poemes, un poema molt conegut, però que jo crec que l'hauríem de recordar i que s'escau perfectament al moment que estem vivint. Diu el següent: assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble i seràs per sempre poble i partiràs i esperaràs i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera i tindràs fam i tindràs set, no podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens i tu sol estaràs despert i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de compartir les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata, seràs un poble caminant entre una amarga polseguera. Vida amunt i nacions amunt, enaltida condició. No tot serà però silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en cap altra posteritat com no siga la del teu poble. Potser et maten, o potser s'enriguen, o et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res més si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Us convido a caminar decididament cap a la llibertat, cap a la independència i a cridar amb mi, ben fort, visca Catalunya lliure! Els protagonistes són el mestre i folclorista Xavier Rubiró i Alemany, homenatjat d'enguany, i Abril Villanueva i Roura. Gràcies a Rubiró, una part de la cultura popular del nostre país encara perdura, perquè l'ha sabut conservar i traspassar a les futures generacions, com l'Abril, l'infant de Santa Eulàlia de Riuprimer. Ella, amb només 13 anys, ja ha participat diverses vegades a la marxa dels vigatans, acompanyant la columna del seu poble. Canta caramelles i sap que el dia 11 de setembre és la gran diada del seu país. Un país que espera que algun dia sigui independent. Escoltem ara el diàleg de compromís entre Xavier Rubiró i Alemany i Abril Villanueva Roura. Avui, com ahir, greuges i injustícies. Avui, com demà, avui, com demà, treball i esperança. Ja fa molt temps, d'aquesta arrogància que fereix l'ànima del nostre poble. La llibertat, Abril, vosaltres la veureu. Perquè vosaltres vau imaginar-la. Reconstruïm la memòria. Construïm la llibertat. Perquè venim de molt lluny. I anem més lluny encara. Me huí. Tengo firme compromiso con estas tierras, en defenderlas, hacerlas ricas y prósperas. Por esa razón me proclamo rey de Aragón y conde de Barcelona. Por deber,
por responsabilidad y por herencia. Así lo quiso en su testamento mi tío Carlos II. Moi, Philippe d'Anjou, sucesor de su reino, lo acepto con sumo respeto. Hoy, aquí, 30 de septiembre de 1701, en Barcelona, juro las constituciones y espero y confío que los representantes catalanes me juréis fidelidad. No hay que esperar ni confiar en los catalanes. Es por obligación, por mandato, que tienen que mostrarme respeto. Yo sé. Si mi abuelo Luis XIV estuviese aquí, me mandaría moderarme con las palabras. Me diría que no olvidase que soy francés. Pero ahora estoy en Barcelona. En poco tiempo me casaré en Figueras con María Luisa de Saboya, que espero que una vez casados, eso sí, casados ante Dios, cumpla con sus deberes de esposa. Pero no puedo quitarme de la cabeza las palabras de mi abuelo Luis XIV. Carlos II, rey de España y último monarca de la Casa de Austria, que murió sin hijos, ha dado una corona a vuestra majestad. Los nobles os aclaman, el pueblo quiere veros y yo consiento en ello. Vais a reinar, señor, en la monarquía más vasta del mundo y a dictar leyes a un pueblo esforzado y generoso, célebre en todos los tiempos por su honor y lealtad. Os encargo que le améis y merezcáis su amor y confianza por la dulzura de vuestro gobierno. Así lo haré, abuelo. Pero no, ya no estoy en Versalles. No hay que titubear. Me llaman el animoso, sea por algo. Vengo a reinar con mano firme hasta el fin de la voluntad de Dios. Sigues discret i no agosarat. Tu sempre fas volar coloms. Que sí, home, que sí. Estava fent els camps de baix quan he vist el rector Llorenç Tomàs que pujava cap a l'ermita de Sant Sebastià. No anava pas sol, no. Peixos grossos l'acompanyaven. Per això m'hi he acostat sigil·losament. Volen fer alguna cosa contra els botiflers. Botiflers? Coi, sembla que baixis de l'hort, els felipistes. Se'n prepara una de brossa i nosaltres hi hem de ser. Ai. Nosaltres? Qui som nosaltres? No has entès Els quatre pagesos de mi? Nosaltres som els vigatans. Ho han dit clarament. Es reuniran a Gènova per signar el pacte que la reina d'Anglaterra donarà suport als catalans. A canvi, que les tropes de l'Aliança puguin desembarcar a Barcelona. Els miquelets també hi seran per donar suport, comandats per Josep Moragues. Tot això és molt gros. I no et sembla molt gros que ens vulguin imposar aquest Borbó de rei? No ens quedarem amb els braços plegats. Creu-me quan et dic que avui s'ha signat el pacte dels vigatans, la primera de moltes victòries. Josep! Hi haureu d'anar vos, my for crown. Els vigatans m'han convençut. Haureu d'anar a la República de Gènova i allà signareu el tractat. Us trobareu amb Domènec Parera i Antoni de Peguera i Aimeric. Ai, sí, ja sé el que em direu. Que posar-me al costat de Carles d'Habsburg és anar en contra dels francesos. Però un lloc o altre de la moneda he d'estar. Volem les mateixes llibertats d'Anglaterra. Ni més ni menys. Els catalans demanen això. Doncs això tindran. Vos, Myford, sou comerciant de licors? Esteu establerts a Barcelona. Sabreu com tractar-los.
Em vau dir que els catalans eren molt gelosos de les seves llibertats i que ara estaven passant per un mal moment. Doncs donem-nos les mans i lluitem junts contra Felip V. Per cert, Crown, sigueu prudents, vigileu on us reuniu. Sempre hi ha orelles que escolten. Visca Carlos XII. Esto es lo que vieron los espías del virrey Velasco en Vic, en una ermita, mon Dieu, usando el templo de Dios para conspirar contra su rey. Estúpido. Una reunión con extranjeros, dicen. Extranjeros. Debe ser algo con Inglaterra. Pero los catalanes no piden riqueza ni tierra, solo que se respeten las constituciones catalanas. Pero esto es lo que hago yo. Las tengo limpias, guardaditas, bien cepilladas. Qué lástima que no sepan ver mis virtudes y lo que les puedo llegar a ofrecer. Ramon, hauries de quedar-te a casa. No vivim de l'aire i algú ha de sembrar els caps. Estem fent història, Josep. Anem a Barcelona a lluitar pels nostres drets. I tu creus que jo estaré pensant en les patates que hem de plantar? Va, home, va! No tens por de morir. Sí, però no hi penso en això. Penso en el demà. Si jo avui no lluito per Catalunya, quina terra els hi deixarem als nostres fills? A Barcelona falten braços. Som-hi. Estimats catalans, us he de felicitar. La vostra lluita al 1705 per expulsar Felip V ha donat resultats. I ara sóc jo, que sóc aquí, Elisabet Cristina. I avui, dia 23 d'abril de 1708, em caso amb Carles d'Habsburg a la Catedral del Mar. Estem molt contents. De debò, m'heu fet una gran rebuda. Jo seré la vostra reina, la dels catalans. Anglaterra i Europa ens ajudaran en aquesta lluita. Las bombas que caerán en Barcelona matarán tanto a aquellos que os son fieles como a los sediciosos. Debo confesaros que esperaba que seríais sensible a la ruina absoluta de una villa importante, a la pérdida de mucha gente valiente que morirá para castigar a los rebeldes. No supliquéis, Luis XIV. Os respeto y admiro, pero yo no soy vos. Una vez la trinchera abierta, abrid fuego a discreción, sin condiciones. Y si llevan su perfidia y su empeño hasta dejarse asaltar, someterlos con el máximo rigor. Estas son mis órdenes, y así se deben cumplir. Vull complir les ordres del meu marit. Vull complir amb el meu deure. Però és que en Carles ha marxat i m'ha deixat tota sola regnant les terres catalanes. Però com vol que me'n surti jo tota sola amb aquesta guerra?
És per això que t'escric, estimat Vilana Perles, mà dreta del meu marit. Sé que amb tu puc sincerar-me i explicar-te la impotència i l'enuig que sento dintre meu per haver de marxar i abandonar els catalans. Quan em mori, feu esculpir al meu sepulcre la meva arribada al port de la ciutat, quan m'acabava de casar. Segurament serà el moment més bonic de tota la meva vida. I és que mai podré estimar una altra nació com estimo la nació catalana. He de posar fi al cas dels catalans. Oblidar-me de tot allò pactat en el Tractat de Gènova. Tens raó, vescomte de Bolingbroke. Tu seràs el meu representant en el Tractat d'Utrecht. Apunta això que et diré. És el que li has de dir a Lluís XIV. No, apunta. Oblida't de Felip V. Nosaltres parlarem amb els francesos. Fer jurar que els hi concedeixin l'amnistia i que tots els catalans tinguin els mateixos privilegis que els ciutadans de les dues Castelles. Que tot el poble espanyol sigui estimat pel rei catòlic. I de passada, fes que concedeixin Menorca i Gibraltar al regne d'Anglaterra. Fent això, s'asseguraran que no posarem un peu a Versalles i que acceptarem a Felip V. Comandante Berwick, cargad las armas y disparad. Hemos perdido alguna batalla, pero siempre hay que dar algo de limosna. Pero ahora se ha terminado. Cataluña es mía, me pertenece y así lo demostraré. No hay que titubear. Mano firme. Barcelona recordará para siempre esa batalla, la del 11 de septiembre de 1714. Me mandaron para gobernar estas tierras y las gobernaré. I ara, Ramon, com els hi dic als pares? Com els explico que tu ja no tornaràs? Com els explico que jo, amagat a la trinxera, vaig veure lluitar i morir pel teu país? No vaig poder fer res per salvar-te. O sí, què hauria hagut de fer? Sortir i disparar. Que em disparessin a mi, també. Mai he sigut l'esperit fort que tu vas ser. I maleeixo aquell maig de 1705 que es va firmar el pacte dels vigatans. I ara, què serà de nosaltres? Què ens vindrà? Mira que sois ruines. Méchant. Traicionar así a uno de los vuestros. Pero fue por una buena causa, y yo os aplaudo. Me habéis servido la cabeza del general Moragas.
Ay, ¿a dónde te ibas, Moragas? ¿Para Mallorca? Oh, c'est dommage. Pues ahora te quedas aquí, en tu querida tierra catalana, ejecutado, decapitado y descuartizado. Y tu cabeza la exhibiremos enjaulada en Barcelona. Un tiempo, pendant un temps. Je sais pas, pongamos 12 años. Que sirva de ejemplo de lo que hay que hacer y de lo que no hay que hacer. Oh, mon Dieu, qué persona, qué show. Escribe, anotad. Quiero detenciones, ejecuciones públicas, deportaciones, largas condenas en galeras y nada de constituciones ni de cortes. Fuera la Diputación y el Consell de Cent. Todos los cargos destituidos, todos, de patitas a la calle. Abolimos las antiguas instituciones catalanas por la rebelión de 1705 y la posterior resistencia. Instauremos, pues, el régimen de nueva planta, todo militarizado. Aumentamos el catastro como real imposición. Que paguen más los catalanes, a ver si así saben cerrar la boca. Y si la abren, que sea para hablar en castellano, la lengua del imperio, y todo por la gracia de Dios. Estimat germà, si llegeixes aquesta carta és perquè jo he mort. Però alça el cap, ben alt, perquè no hem perdut. Jo, com tu, com molts catalans, hem agafat les armes per defensar la terra, la nostra terra. Estem defensant la nostra identitat, la llengua catalana, la llengua que vam sentir només néixer, els costums que ens han vist créixer. Avui plantem cara un cop més a tots aquells que volen robar-nos la llibertat. Però quina ignorància tenen aquests botiflers, si es pensen que vessant sang apagaran els nostres sentiments. Ans al contrari, cada dia que passa és un pas més cap a l'autonomia del nostre país, perquè encara hi som, perquè som més vius que mai, i perquè tenim el compromís de seguir, sempre endavant, trepitjant fort la terra que ens ha vist créixer com a nació. Tingues el compromís de traspassar aquest diàleg, que els infants coneguin per què vaig morir el 1714 i per què avui encara seguim lluitant. Visca Catalunya! Lliure! La meva llengua parla d'història, parla d'amor i de victòria. La meva llengua parla del món, d'un món que només ella revela. La meva llengua demana ajuda contra els cretins que la voldrien muda. La meva llengua crida per viure, per fi en una terra lliure.
ens furteu. Parla, parla i que vulguin tastar-la, que mentre parles la llengua perviu. Que mentre parles la llengua perviu. Donem per finalitzada la 22a edició de la Marxa dels Vigatans. En nom d'Òmnium Cultural, moltes gràcies per la vostra assistència i recordeu que la lluita continua a la manifestació del dia 11 de setembre.